Brot d'Or és una empresa que es va fundar l'any 95 per Salvador Sala i és pionera en la producció de brots germinats ecològics. Oferim 18 referències a Catalunya i part de l'Estat. Només fem servir aigua per convertir les llavors en un aliment únic, tant per les seves qualitats organolèptiques com pels seus beneficis per a la salut. És un aliment viu que multiplica les propietats dels vegetals. Trobareu els nostres germinats la majoria de cadenes que fan èmfasi en una alimentació saludable i sostenible. En aquest sentit, ja fa temps que treballem amb envasos biodegradables. Cada vegada són més els consumidors que s'adrecen a nosaltres a través de la nostra botiga online i aquest canal és una de les nostres principals vies d'expansió. A Brot d'Or no deixem de pensar en nous productes. És per això que vam ser finalistes del certamen d'innovació del darrer Fòrum Gastronòmic de Barcelona.